Hola, benvinguda o benvingut a aquest apartat de Xarxamoc on expliquem l'ús de diferents eines digitals. Soc Robert Escolano, secretari general de Xarxamoc i tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant. I en aquest cas parlaré d'aplicacions molt útils per a trobar, emmagatzemar i compartir continguts que es poden trobar a internet. És per això que parlarem de tres eines força útils i més o menys conegudes: Delicious, Evernote i un lector d'RSS, en aquest cas Feedly. El primer de tots, Delicious, és un servei dels anomenats de marcadors socials, ja que permet emmagatzemar, etiquetar i compartir les adreces web que ens trobem en la nostra navegació i que ens resulten interessants. Des de sempre, els navegadors inclouen la possibilitat de desar com a marcadors o adreces d'interès, bookmarks en anglès, les adreces web que ens resulten interessants. Però serveis com Delicious ens permeten indexar-les, amb etiquetes que després ens serviran per a trobar-les ràpidament, a més de compartir-les amb altres usuaris. Per això, és útil disposar d'un compte en Delicious. Et recomanem que t'hi dones d'alta i que t'instal·les el botó de Delicious en el navegador i que el facis servir cada vegada que trobes un web interessant. Per exemple, si anem navegant pel web de Xarxamoc i trobem que és un recurs útil, fem clic en el botó de Delicious i s'obrirà una finestra on ja ens posarà l'adreça de la pàgina, més un títol que podem modificar i un apartat específic per a les etiquetes. Com que l'aplicació és en anglès, l'apartat s'anomena Tags i hem d'emplenar-lo amb tots els termes que després ens puguen ajudar a trobar fàcilment el web. En el nostre cas, farem servir les etiquetes MOOC, curs, massiu, català, xarxa Vives i Universitat d'Alacant. Com veus, les etiquetes han d'estar separades per comes, de manera que també podem fer servir etiquetes formades per més d'una paraula. Per últim, si deixem la icona del cadenat tancat, l'apunt serà privat, mentre que si l'obrim, tothom podrà trobar el nostre recurs. Una funcionalitat molt útil si, per exemple, cerquem MOOC interessants a Delicious. Pots conèixer un poc més sobre Delicious veient el vídeo que va preparar Common Craft en anglès, però amb subtítols en moltes llengües, inclòs el català. Delicious és una eina molt emprada i popular, però té dos inconvenients. D'una banda, només guarda l'adreça del web i si amb el temps aquest desapareix de la xarxa no podrem recuperar-ne el contingut. Per altra, és molt possible que d'una pàgina no ens interesse tot el contingut, sinó tan sols un paràgraf, una imatge, un fitxer adjunt, etc. En aquests casos resulta molt més útil una altra aplicació, Evernote. Evernote és una eina molt potent per a capturar la informació que ens resulta útil i després classificar-la i convertir-la en dades fàcilment localitzables. Està disponible en pràcticament totes les plataformes digitals, siguen sistemes operatius d'ordinadors, navegadors, tauletes o mòbils. A més, està en molts idiomes, també en català, encara que la localització del programa no està al 100%. En Evernote podrem desar els documents en carpetes que l'aplicació anomena com a llibretes i recuperar-los en el moment que ens siguin necessaris. Per exemple, si volem guardar el paràgraf del blog de Xarxamoc on expliquem les entitats i institucions que col·laboren amb el curs, només hem de seleccionar-lo i desar-lo en una llibreta. Evernote ens permet recuperar la informació en qualsevol moment, independentment de si continua actiu el web o no. Però l'aplicació va molt més enllà. Per això et recomanem els apunts que David Torné, autor d'un blog sobre productivitat i desenvolupament, ha pujat al seu web. No dubtes a visitar-lo.
Com veus, hi ha eines molt potents per a emmagatzemar i gestionar la informació que ens trobem quan naveguem per la xarxa. Per tant, resulta molt interessant també arribar d'una manera còmoda a aquesta informació disposada en webs i blogs. Sense cap mena de dubte, l'eina més eficaç és un lector de RSS. Amb aquestes sigles, RSS, que venen de l'anglès Real Simple Syndication, parlem d'un format digital que s'usa per a difondre els continguts d'un web a un conjunt de subscriptors. Permet conèixer les novetats publicades sense necessitat d'accedir al lloc web i, per tant, és una manera de guanyar temps i no perdre's cap actualització. Hi ha moltes aplicacions anomenades agregadors o lectors d'RSS, però fins fa molt poquet temps, la més coneguda era Google Reader. Aquesta eina ja no continua en marxa, però han arribat altres serveis que fins i tot superen les seues possibilitats. És el cas de Feedly, un lector d'RSS intuïtiu, visual i de fàcil ús. Entrant al web de Feedly i aportant en l'apartat Add Content l'adreça d'un blog o web d'actualització freqüent, podem començar a llegir les actualitzacions o notícies publicades i que es mostraran com una llista de titulars ordenats per data. Fent clic sobre cada titular, accedim al contingut de la notícia. Per exemple, si ho fem amb el blog de Xarxamoc, com hem pogut veure, hi apareixen les últimes notícies que parlen del curs. T'animem a fer el mateix amb els webs que et recomanem en l'apartat de revistes i blogs que hi ha en cada unitat de Xarxamoc, com és el cas del tema nou d'aquesta quarta unitat sobre mitjans de comunicació. Bé, fins ací aquest vídeo sobre eines digitals. Ens veiem en la resta del curs.